caldria pagar les donants d'òcits? Què és un document de voluntats anticipades? Quin hauria de ser el destí dels embrions sobrants en reproducció assistida? Entra en conflicte l'autonomia dels adolescents amb la pàtria potestat dels pares? Aquestes són algunes de les preguntes al voltant de les implicacions ètiques, jurídiques i socials de les noves tecnologies i els problemes biomèdics que aborda el portal Llibertat per Decidir. Una iniciativa impulsada per l'Observatori de Bioètica i Dret, OBD, per facilitar a la ciutadania la presa de decisions autònomes i informades. El portal Llibertat per Decidir està creat per resoldre qüestions des del principi fins al final de la vida, que són els dilemes bioètics. El portal està creat per tot tipus d'usuaris que puguin fer consulta per estar informats de les seves decisions autònomes, les seves decisions que li incumbeixen arrel de la innovació tecnològica i biomèdica, i el que són una sèrie de preguntes fetes en 3 blocs: dilemes a l'inici, dilemes al final de la vida i dilemes sobre reproduccions assistides. Funciona a base d'una sèrie de preguntes obertes que no donen cap tipus de resposta tancada, sinó que l'usuari deriva els documents i treballs que ha fet l'Observatori de Bioètica i Dret i per si mateix ja fa el seu propi judici moral, ètic i de valor. En el nou portal, els usuaris poden accedir a diversos dossiers informatius sobre temàtiques com ara la reproducció humana assistida i la recerca en aquest àmbit, l'objecció de consciència en sanitat, l'adolescència i la salut reproductiva, les decisions al final de la vida, etc., en un marc de respecte als drets humans i des d'una perspectiva plural, laica i interdisciplinària. Fonamentalment, posar en coneixement de la ciutadania, i no únicament dels experts, justament, totes les possibles implicacions de cara als drets de les persones, de cara als drets humans, de justament tot tipus de progressos que es puguin fer en els àmbits biomèdics i que tinguin implicacions en la qualitat de vida de les persones o, com he dit abans, en els seus drets. L'Observatori de Bioètica i Dret, creat el 1995, està dirigit per la professora Maria Casado, que és coordinadora del grup de recerca consolidat de Bioètica, Dret i Societat. L'Observatori aplega un ampli equip pluridisciplinari d'experts que potencien la reflexió i el debat social i jurídic al voltant de les temàtiques vinculades a l'impacte del progrés de la ciència i la tecnologia sobre la societat. Hay muchos temas que hemos ido tratando, digamos, desde un punto de vista académico y mediante unas colecciones que hemos llamado documentos de opinión. Lo que sucede es que este portal da un paso más y lo que intenta es poner al alcance de cualquiera que hoy día, pues sinceramente en nuestra sociedad, acceso a Internet no es difícil de conseguir. Con los propios teléfonos de última generación vemos que hay también un tema ético a reflexionar, si eso es algo que está cambiando nuestras maneras de relacionarnos entre nosotros. Pues bueno, la gente tiene acceso y en ese portal nosotros lo que hemos intentado es colgar una información básica para que la gente sepa qué posibilidades tiene, cuáles son sus derechos, de qué manera puede ejercerlos. Por ejemplo, haciendo un testamento vital, se dirigen por eso al ciudadano común. Esperamos participar así en el cambio social, suministrando información a los debates y haciendo más transparentes las normas que nos rigen.